Pau Trolín, què fas? Estic provant uns explosius silenciosos espectaculars. Sempre estàs igual amb les teves coses que exploten. Estàs obsessionat. És que ja estic avorrit d'este planeta i no sé què fer. Podríem fer un viatge a un altre planeta. Podríem anar a la Terra. A la Terra? Si allí només que n'hi ha que aigua. Però he sentit parlar d'una ciutat anomenada València, on tenen una festa que diuen Falles, on es prenen els carrers de música i color, i el foc té un significat molt important, com en el nostre planeta. Ah, sí, les Falles, a mi també m'agradaria conèixer-les, perquè he sentit que allí la pirotècnia és impressionant. I jo sóc molt fan de les coses que, boom, exploten. Quina por me'n dones, Pau Trolín. Però bé, no parlarem més i emprenguem el nostre viatge a València. Bon dia, xiquets! Avui tenim a classe dos nous companys, Sòfix i Patrònic. Han vingut una temporada de molt junt i estic segur que el tractareu molt bé. Hola, company. D'on veniu? Venim del planeta del foc, de Corot 7B. I com és que heu vingut hacia València? Estem molt avorrits del nostre planeta i sabem que hacia València vos agrada molt la festa i les coses que fan soroll i exploten. No li feu cas. Hem vingut perquè hem sentit parlar d'una festa anomenada Falles, que teniu ací i voldríem descobrir en què consistís. Ara, quan acaben les classes, podeu parlar més tranquil·lament. Benvinguts, amics. Nosaltres som Hugo, Maria i Esther. I esteu de so, perquè nosaltres podem contar-vos molt bé el que són les falles, perquè Esther en som fallers. Ser faller? Què és això? Ser faller és el millor del món. És ajuntar-te amb els teus amics de la falla. És posar-te el preciós tratge de fallera. És participar en totes les coses que organitzen, com teatre, declamació, cavalcada... Espera. Que Esther dia moltes coses. El més important, els fallers podeu tirar petards d'ixos que exploten superfort. Clar, en els nostres falles tirem tots junts un muntó de petards. Jo no sé què faria si no fora fallera. De fet, el meu somni és ser fallera major infantil de Torrent. Ser fallera major infantil? Què és això? Anem a la cafeteria a esmorzar i et contem. Ser fallera major infantil és un orgull per a qualsevol fallera, perquè representes a la teua comissió, als teus amics i a la teua família fallera. I ja si eres fallera major infantil de Torrent, a banda de tots ells, representes a tot el teu poble. O siga, eres com la regina del poble. Exacte! A més, sempre vas acompanyada de 8 xiquetes més que són la teua cor d'honor. I a tots els llocs on vas, van amb tu i s'ho passen superbé. Pinta molt guai. I si és tan divertit i és el teu somni, per què no el complisses? No és tan fàcil. Has de passar unes proves on miren com desfiles, com parles, com somrius, com menges, com vestisses. I com pises també? Mare meua! Calla, Pau Trolín! Quina vergonya! Espereu, no passa res. Continuem parlant. Ai, i aleshores, què han de voler totes aquestes coses? De menjar, vestir, somriure, amb ser una bona fallera? No ho sé, però mira, és el que s'ha de passar. A més, a banda de les proves, la teua família ha de tindre molts diners per a poder comprar-te els vestits de fallera, els vestits per anar a tots els actes. A veure, en realitat, amb un tratge de fallera ja pot ser fallera major infantil del poble. El que passa és que les xiques sempre voleu més i més tratges. No és que vulguem més i més, és que ma mare diu que s'ha de quedar bé davant de tot el poble. Però no entenc, quedar bé és gastar-se més diners? No, però quan més vestits de fallera ensenyes millor. Pues no té molt de sentit. I a més, quan vas a actes de particular, també has de portar cada vegada un vestit diferent. Maria, i tu vols ser fallera major infantil del poble i portar vestits? Si tu sempre vas amb pantalons i camiseta. Ja, com anem tots en realitat. No havia pensat que m'hauria de posar vestits per a cada acte. És que no té molt de sentit. Ben guapa que vas, en pantalons i camiseta, posar-te aquests vestits és com si tots els dies anaves a una comunió. Espereu un moment.
Que no m'entere. Actes de particular? On s'ha d'anar? Doncs a veure teatres, a inauguracions d'exposicions, a celebrar el dia del patró dels camioners. Com? Jo m'estic perdent. Inauguracions? El patró dels camioners? Què té que veure això amb les falles? La veritat és que no ho sé. Bé, dona igual. Ja teniu vist el faller major infantil de Torrents. Amic, nosaltres no podem. Només poden ser les xiques. Com? Només les xiques? I els xics? I els robots com jo? No, no poden. És injust. Però així no és només per a les xiques. Estic flipant. Però què tenen les xiques que nosaltres no tenim? Ai, amic, moltes coses. Però en este cas, jo tampoc hi trobo molt de sentit. Són coses dels majors. Si fora per nosaltres seríem tots i totes representants de Torrent, perquè el que a nosaltres ens agrada és jugar tots junts, tirar petards, lluir els nostres tratges de fallers i de falleres, ballar amb les bandes de música, fer teatre faller. I declamació, que no se t'olvide, que la nostra fralla, la declamació és molt important. Maria, has dit tirar petards? Sí, clar. Doncs no perdem temps i anem a tirar petards. I després parlarem un poc més de les falles.